Hola, bon dia a tothom. Avui voldria incidir en un tema en referència a la situació actual de l'hostaleria en el tema del personal i sobretot de la manca de personal qualificat o professional. I és que el problema que tenim cada vegada s'està fent més gran i cada vegada està repercutint sobretot a les persones, com jo, que l'únic que volem fer és, primer, el que marca la llei, i a partir d'ahí en parlem. Segona, oferir un bon servei. I tercera, ajudar l'empresa a que tingui una estabilitat o tingui una viabilitat econòmica que ens permeti a mi i als meus companys i companyes tenir feina, per la qual, evidentment, tenim que estar tots implicats. Però ens trobem amb mentalitats, o com jo dic a vegades, caps quadrats, no? Amb tot el màxim respecte, queda dit, de persones empresàries que tenen que entendre que això ha canviat o es trobaran sempre en el mateix problema, que no trobaran personal qualificat, professional i sobretot compromès. Compromès amb l'empresa, compromès amb la seva feina, de forma honesta i amb ganes, com diuen ells, amb ganes. Ganes les tenim tothom, perquè tothom vol tirar endavant la seva vida, no? I necessitem més diners i, per tant, es treballa per diners. Qui digui el contrari és mentida. Dit això, per deixar-ho ben clar, els treballs, tots, sense excepció, tots són dignes. Però què busquem també una persona treballadora d'un treball, d'una feina? Doncs tenir una vida digna fora del treball. No dins, no, fora del treball. I per això, més enllà dels sous, que és molts d'aquestes ments quadrades que deia abans, doncs més enllà d'això, que pensen que pagant més o per diners la gent tindrà aquesta, entre cometes, vida digna fora de la feina, el que fan és esclavitzar la gent. I el seu rendiment baixa, la seva productivitat, evidentment, també, i al final es cremen, sí, i marxen quan li surten una feina per 100 euros més, per dir alguna cosa, no? I que a millor facin menys hores. Més enllà de les hores també, de les que puguin fer en una jornada, ja dic, jo d'entrada sempre als empresaris dic, partint del que marca la llei, del que marca el conveni, i a partir d'aquí, a veure, l'hostaleria és molt funcional en tant si tens o no clientela o temporada baixa, temporada alta, d'acord? I ho adaptem, sense que això signifiqui una esclavitud, evidentment. I aquí tenim la gran lluita. El tema dels horaris, no de les hores, dels horaris, en els quals, doncs, no hi ha manera de que entenguin que horaris partits, a un empresari no te dona la seguretat i la garantia de que aquest treballador primer rendirà el que té que rendir, serà més productiu i no marxarà a la que li surti una feina molt millor, no econòmicament, sinó millor a una jornada intensiva, per exemple, no? I aquí no depèn dels empresaris, aquí depèn de nosaltres, els que són responsables de cuina, per exemple, o de sala, ¿vale? És que no té res que veure l'empresari aquí, per res. Si tu te saps planificar i organitzar bé la feina i el teu personal que tinguis a càrrec també li organitzes i planifiques bé la feina, evidentment no tenen per què ni fer més hores de les que tinguin que fer, ni fer un horari partit que els esclavitza tot el puto dia.
M'explico? Des del matí a la nit. Estan tot el dia pensant en la feina. Llavors, clar, evidentment, això crema. I això ho sabem els que portem tants anys a l'hostaleria. I això depèn de nosaltres. Nois, noies, cuiners, cuineres o cap de sala, que som responsables, que tenim de cuines o de sala o que tenim persones al nostre càrrec, que és la nostra responsabilitat. Això tenim que fer força tots, hosti. Ja està bé, no podem acceptar ni permetre que passi això i tenim que acabar amb els dos partits d'una punyetera vegada, de veritat. I com es fa això? Demostrant-lo que amb una bona proposta, cobrint els horaris que marqui l'empresa, amb un mínim personal, perquè aquesta és una altra. M'estic trobant que jo el respecto i ho entenc, perquè tinc un negoci i sé el que és tenir treballadors i pagar-les als treballadors, seguretat social, etc. no? Però, home, a una cuina, per molt petita que sigui, o per molt petita que sigui el negoci, o per molt simple que sigui, no pot haver-hi una sola persona a la cuina. No, perquè el dia que falla, llavors què? Apretar el cul, tots. Això no pot ser. I donar un mal servei. Els que som professionals no volem donar un mal servei. M'explico? Volem que donar un bon servei, que això repercutirà en benefici de tots, també de l'empresa, que no s'oblidin els empresaris. I llavors, què passa? Mentrestant hi hagi persones, treballadores, que per circumstàncies personals, per necessitats o per altres temes personals que no tens que veure amb la feina, acceptin aquest tracte indignant de fer tots partits, perquè és un tracte indignant, perquè l'esclavitzes a la persona, que acceptin ser esclaus, doncs llavors això serà cada vegada més gros, perquè estaran canviant cada 2 portes de feina, com us he dit abans, per motius, ja no per diners, sinó per horaris, per el que sigui. I al final tot això repercuteix en el bon funcionament de l'empresa i del servei que volen realment els que volen fer les coses ben fetes, doncs donar a un client, que és el que més es mereix, és donar un bon servei a un client. És el més important, perquè sense els clients nosaltres no cobrem, L'empresari no ens paga el client, que això hay que deixar-ho molt clar, que a vegades l'empresa, no, el que es paga és el client. Sí, evidentment, no fem res perquè vinguin clients, a treure clients, perquè donem un servei de merda, o perquè està una persona sola a la cuina i no dona abast, perquè 2 mans són 2 mans, no són 4 ni 6. M'explico? I a sobre, amb exigència de tenir una cuina, en aquest cas, parlo del meu punt, de la cuina, tenir una cuina amb un manteniment correcte, que estigui tot ben guardat, ben envasat, m'explico? Una persona sola no me vale l'excusa de que és que no fem 10, 15... No. És que si és un professional voldrà fer 40, 50 menús, no 15 ni 10, perquè sap que amb això anem a la merda. El negoci se'n va a la merda. Parlem clar. Llavors, què passa? Aquestes ments tan tancades d'aquests empresaris, amb el màxim respecte sempre, doncs, evidentment, estan perjudicant els que són professionals o els que volem fer les coses bé o els que volem tan sols fer el que marca la llei. I s'esclavitzen perquè ho permetem nosaltres, els treballadors. Per tant, en conclusió, 2 coses. De cara a les persones empresàries, aquestes amb la ment quadrada, inclús, diria jo, amb una actitud clara de caciques, que es volen i poden aprofitar-se d'aquestes persones vulnerables que accepten el tema d'un horari impartit, és que el diners no és el més important avui dia, és viure, a veure si entenem. Jo les diria que si no troben personal, en positiu, escolteu els professionals, escolteu les propostes que ho puguin fer i adapteu-se a les circumstàncies que teniu pensant en el vostre negoci i intentant, fomentant, diria jo, la jornada intensiva. M'explico? És que té que partir ja de vosaltres. En cas contrari, doncs, jo us diria que us fotin.
si no trobeu personal bo i que us queixeu tot el rato, que us foteu, així de clar, perquè si no trobeu personal com Déu mana, és per culpa vostra, perquè vosaltres sou els primers que busqueu poder aquesta esclavitud des del matí a la nit en tots partits. ¿Vale? I per altra banda, els treballadors, evidentment jo puc entendre, respectar i comprendre les circumstàncies personals de cadascú i les necessitats mínimes bàsiques per viure, no? Però clar, és que així no te dignifiques com a persona. O sigui, no pots perdre la dignitat com a persona. La dignitat en aquesta vida és bàsica. Te pots rebaixar en tant fer alguna cosa de forma puntual, excepcional, però no com a norma. No com a norma acceptar-ho tot, perquè t'has necessitat. Perquè tu saps, igual que jo, que a la primera que te surti una feina millor, els engegues a la merda. I llavors què passa? Aquí perjudica a l'empresari? No, ja vindrà un altre. Perjudica a la resta de companys que quedem allà a la feina. Però, evidentment, jo no els puc dir el que tenen que fer i que no a aquestes persones. Però, evidentment, jo les diria que per culpa de vosaltres, els que accepteu els tots partits, sí, i que ja dic, no és culpa vostra en si, perquè és primer per l'empresari que li va bé, ¿vale? De puta mare. Així no agafo tan personal o m'explico, los exploto i me da igual, si se cremen, que ja vendrà un altre, sinó pels propis responsables de sala, de cuina. M'explico que a l'hora de fer una entrevista es tindríeu que demanar el tema de fer jornada intensiva, si hi ha aquesta possibilitat, en tant vosaltres podeu oferir millor rendiment, millor productivitat i millor servei, que això va en benefici de tots. Llavors, els que accepten això, evidentment, són esclaus, tenen mentalitat d'esclau, el mateix que abans deia la mentalitat quadrada i de caciques que s'aprofiten d'aquestes persones. Diria també el mateix dels treballadors, que ja d'entrada tenen una mentalitat d'esclavisme, vull dir, que accepten ser esclaus, encara que sigui temporalment o el que sigui, per una temporada, m'explico? Però evidentment estan perjudicant primer a ells mateixos i a la resta de persones que volen fer les coses ben fetes. I els treballadors, per acabar, els treballadors que tenim aquesta responsabilitat, hòstia, nois, noies, cuiners, cuineres, responsables de cuina, hòstia, fem tot el possible per assolir-ho, això. És que això depèn de nosaltres. A l'empresa el que vol és donar un servei, si aquest servei està cobert i la cuina està en condicions i els treballadors estan contents i tal, no se lo posem en safat a l'empresa. M'explico? No li posem això en safat, home, perquè llavors són còmplices. Són còmplices. I sou tan caciques o tan esclavistes vosaltres com ells. Tenim que acabar amb els tots partits. Ens està perjudicant la nostra vida, el nostre dia a dia. Estàs estressat. Hòstia, que entro a les 9, plego a les 4 i a les 7 ja tinc que estar fins a les 12 de la nit. Estàs tot el puto dia enganxat a la cuina o a la sala, vull dir, parlo per els dos llocs, no? Llavors, hòstia, fem alguna cosa, hòstia, ja vale, tu. No acceptem això. Fem propostes a l'empresari ben encaminades, ben estructurades, que no pugui dir no hi ha més remei que fer tot partit. No, senyor. Vosaltres teniu una responsabilitat amb els treballadors que teniu a vostre càrrec. No participeu en l'esclavisme, no participeu en aquest esclavatge, diria jo. Home, és que depèn de nosaltres. Si li fas una proposta a l'empresari que li demostres que està equivocat, no que estigui equivocat, que les coses es poden fer d'una altra manera, doncs, evidentment, depèn de nosaltres. ¿Vale? I res més. Aquí passejant pels paratges de la Moixina em fan venir reflexions com aquestes. Vinga, que us vagi bé i fins la propera.